Des de primera hora de la tarda, el Berro presidia la plaça Sant Corneli i mirava atentament els actes que s'hi feien. Entre ells, la preparació del sopar. El porc que hores abans havien matat es preparava cuidadosament per ser assaborit a la nit. Cap a les 8 del vespre, la plaça començava a omplir-se. Es preparaven les taules, s'acabaven d'ultimar els plats del sopar i es feien les proves de so, així com la preparació de la pirotècnica i l'il·luminació necessària per a la representació de la llegenda del Berro. A 9:45, els cardedeuencs feien cua per a recollir el sopar preparat pels diables. Amanida, patates al caliu i porc amb salsa chimichurri, i per postres, síndria o meló. Un sopar casolà per assaborir amb amics i familiars i que molts cardedeuencs no es van deixar perdre. El temps es va comportar i la nit es presentava calorosa i ben típica de l'estiu. Després del sopar, els diables acabaven d'ultimar els detalls per a la representació de l'acte principal de la Festa del Foc. Sota l'atenta mirada d'un nombrós públic es va escenificar la tradicional llegenda del Berro. Aquest porc senglar vivia a les nostres contrades i va vendre la seva ànima a Llucifer, un dels personatges més diabòlics dels diables. Com sempre, no va faltar la música dels tabalers i la baixada de Llucifer pel campanar de l'església, un dels moments més impactants de l'espectacle. La llegenda del Berro es fa a la plaça Sant Corneli des del 1997 i compta amb la participació dels trabucaires per a matar aquest perillós senglar. Mort el Berro, el poble de Cardedeu, atemorit pels seus actes, podia viure tranquil i el foc omplia la plaça amb la participació de tothom.